L'Educació per la Ciutadania està a punt d'acabar el seu primer curs. El passat setembre, aquesta assignatura entrava per primera vegada a les aules catalanes. Ara, a punt d'acabar el curs escolar, és el moment de parlar amb els principals protagonistes. Ens traslladem a l'Escola Mare de Déu de l'Esperança, a Badalona, per saber quines són les impressions tant d'alumnes com de professors sobre aquesta matèria. Parlem amb un grup d'alumnes de tercer d'ESO de l'escola per saber quines són les seves impressions sobre aquest primer any acadèmic d'Educació per la Ciutadania.